Hem arribat al final d'un projecte que ha tingut 10 anys, entre 10 i 12 anys de durada, en el qual ens vam, en el seu moment, 12 anys enrere, ens vam, aquí personalment, aquí al mateix lloc que estem ara, conjuntament amb llavors la consellera de Benestar Social, que era, en aquell moment era l'Irene Rigau, vàrem dir quina era la nostra inquietud allà on volíem anar i que volíem crear un centre de serveis per a la gent gran a Sant Feliu, però que també pogués donar cobertura a tot el Vall d'Estoles en aquell moment. La consellera va veure molt bé aquesta iniciativa, vàrem començar creant una associació de voluntariat social de Sant Feliu de Pallerols, una associació que tenia com a objectiu aconseguir posar-se al costat de l'Ajuntament i aconseguir un centre de dia a Sant Feliu. Aquest centre de dia va ser una realitat, tot i que en principi va costar molt, però que en aquest moment està en ple rendiment i va ser una realitat en el que va ser el primer centre de dia rural de tot Catalunya, finançat per la pròpia Generalitat, i conjuntament amb l'Associació de Voluntariat de Sant Feliu vam anar fent passos endavant, adquirint tres finques aquí al darrere meu, tres finques en el que d'alguna manera tenien com a objectiu fer tot el que seria una residència i també centre de serveis per a la gent gran al nostre poble i que pogués donar una cobertura supramunicipal. S'ha anat treballant en aquesta línia sempre d'acord amb la Generalitat, també d'acord amb el Consorci d'Acció Social de la comarca de la Garrotxa i l'Ajuntament, conjuntament amb un grup de gent que som en aquest moment ja a prop de 150 persones en el que formen part d'una associació que té com a objectiu que tiri endavant aquest projecte. Hi havia previst durant aquesta legislatura que es fes la inversió de part de la Generalitat per la construcció de la residència. No va ser possible perquè hi va haver la famosa i dura crisi econòmica en què la Generalitat no inverteix diners, però que sí que hi va haver un compromís que si es trobava finançament a nivell privat es podrien concertar unes places i que per tant hi havia com a objectiu haver-hi places concertades i places privades aquí el que és la residència. En aquest moment l'Ajuntament va fer un concurs en el que ja s'ha adjudicat amb una empresa per la construcció i que s'espera que durant dos anys i mig d'obres això es pugui posar en marxa. Queda pendent el que és la concertació del compromís per part de la Generalitat de les 20 places concertades, un mínim de 20 places concertades, en el qual esperem que durant aquest temps es pugui resoldre i que, de fet, crec que nosaltres hem complert amb tots els objectius i amb tots els camins en què ens han aconsellat els diferents consellers que hi ha hagut a la Generalitat i que d'alguna manera hem arribat al fi, aquest fi feliç en el que s'ha trobat una empresa gestora i inversora Sant Feliu de Pallerols, que suposa una inversió molt important pel nostre poble, però per davant de tot un servei a la gent gran. Un servei que crec jo que és el projecte més important en el que jo com a alcalde de Sant Feliu de Pallerols hem iniciat des de l'Ajuntament i que per tant, i també amb l'ajuda de la societat civil, del poble, de que crec que jo tinc que agrair moltíssim, perquè sense tots plegats no hagués estat possible. També hem de recordar que a la Generalitat hi ha hagut diversos canvis polítics i donat que Sant Feliu hem anat amb l'objectiu comú de tots plegats, sempre s'ha donat impuls a aquest projecte. Hem arribat al final, jo penso que molt aviat començaran les obres i que, bueno, i que és una gran notícia per Sant Feliu, és una gran notícia per la comarca de la Garrotxa, però també és una gran notícia per una part de Terbrugent. No podem descuidar que d'aquí, de l'Anglès fins a Sant Feliu, no hi ha cap més residència i que, per tant, aquesta pot donar cobertura a tota aquesta part, en el que, mentre no n'hi hagi cap més, jo crec que és molt important que es pugui donar cobertura. Si a més a més diem que aquest any ja és un projecte que va començar fa 12 anys i aquest any celebrem el 10è aniversari del centre de dia, jo penso que és el millor regal en aquest 10è aniversari de que ara es combini amb un gran projecte en el que de ben segur que costarà com va costar en el seu moment el centre de dia poder-ho
acabar de lligar tot, però que en aquest moment hi hem arribat a un fi que inesperat, un fi que ha costat moltíssim i que penso que en aquest moment poder dir que es tira endavant un projecte així és un bé per la societat, però també és un bé per la comarca i un bé per Sant Feliu.